Molt bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí, benvinguts a casa vostra. Bé, avui tenim la satisfacció de tenir entre nosaltres l'honorable senyor Oriol Junqueras, vicepresident del govern i conseller d'Economia i Hisenda. Gràcies, Oriol, per atendre'ns després d'un ple, m'imagino, complicat com el d'ahir. Enmig d'un ple. Enmig d'un ple. Perquè aquesta tarda reprèn. Correcte. També donem la benvinguda al senyor Albert Castellanos, director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació, a les empreses patrocinadores, a les entitats col·laboradores, als col·legis participants també, col·legis professionals d'enginyers participants a l'any de la Indústria 4.0, evidentment també al Departament de Formació i Comunicació que ha treballat de valent perquè tot això estigui a punt, i finalment, com no, al coordinador de l'any, Pere Rodríguez, que ara li passo la paraula. Molt bé. Bon dia a tothom. Honorable senyor Oriol Junqueras, vicepresident del Govern i conseller d'Economia i Hisenda, senyor Miquel Darnés, degà del Col·legi d'Enginyers Graduats i Enginyers Tècnics Industrials de Barcelona, senyor director general, senyors degans dels col·legis professionals que donen suport a l'any, senyors representants de les entitats i empreses participants i de les entitats que hi col·laboren, col·legiats, amics tots, benvinguts a aquest fòrum tècnic inaugural de l'any de la Indústria 4.0 que organitza aquest col·legi. A mitjans de l'any passat, duent a terme les activitats de l'any de la rehabilitació d'instal·lacions, vaig rebre el missatge del degà d'anar pensant en la temàtica a desenvolupar aquest any. Foren diverses les possibilitats analitzades, però abans de donar-li resposta va coincidir amb la publicació a la premsa d'un escrit del propi degà fent referència a la quarta revolució industrial a Catalunya. Un article complet, amb informació clara, que posava en evidència el que està creixent de forma exponencial. Cap dubte per decidir que aquest devia ser el tema de l'any 2016, la indústria 4.0. Les fàbriques intel·ligents, la internet de les coses, la industrial internet de les coses, tot en el seu conjunt. En la celebració específica de cada any, el col·legi combina a una associació o entitat vinculada a la temàtica a què s'impliqui en l'organització de les activitats a dur a terme. El seu coneixement en la matèria és sempre de gran ajut per poder assolir amb èxit el desenvolupament de les mateixes. Aquest any és ACEITEC, Associació d'Empreses d'Informàtica i Tecnologies de la Comunicació de Catalunya, qui gentilment va acceptar la invitació implicant-se activament, el que els agraïm sincerament. Agraïment extensiu a tots els diversos col·legis professionals, entitats i institucions que també s'han bridat a donar-nos suport. Dit això, vull fer palesa, des del meu punt de vista, que quan estem parlant de la IoT no ens hem de centrar única i exclusivament en el món industrial, on és, sens mena de dubte, essencial per assolir uns resultats que generin benefici en tots sentits. La IoT pren cos en qualsevol activitat en la que està immersa la nostra societat i hem de ser curosos amb el que es faci, doncs l'objectiu ha d'estar encaminat a la millora de la qualitat de vida, al respecte mediambiental, a la màxima seguretat en tots aspectes. I dins d'aquest context s'ha de pensar sempre en les persones per sobre de fins materialistes, tot i que estem immersos en un món competitiu en excés. És el cas, serveixi com a exemple, de l'experiment dut a terme a la Universitat de Pittsburgh el 2012 per fer que des de la ment humana es pugui manipular un robot a fi que persones amb greus afectacions neurològiques que no poden fer-ne ús d'un teclat puguin viure a casa i seguir connectats al món. 3 anys més tard és un projecte europeu en el que participen investigadors i enginyers del Centre Tecnològic de Catalunya, l'Eurecat. Podríem parlar també de la fabricació en 3D de pròtesis especials per a trasplantaments delicats. Cal fer-ho així en tot i per tot per ser un país capdavanter. És cert que aquesta revolució tecnològica comportarà canvis. Des de l'Organització Mundial del Treball s'estima que d'aquí a una dècada 4 de cada 10 professions canviaran o desapareixeran. I és tan important com perquè se n'hagi parlat a fons en el Fòrum Econòmic Mundial celebrat a Davos el gener d'enguany. En un informe presentat es diu que cal repensar el sistema educatiu, doncs 2 de cada 3 nens que avui comencen primària desenvoluparan funcions que encara no coneixem. Fixeu-vos, tot passa pel coneixement. Quins són els dubtes que poden aparèixer en el camí a seguir en aquesta nova etapa? Ben segur que molts i variats. En aquest fòrum tècnic envers la indústria 4.0 que celebrem avui se'n presenten uns quants a debat. Què significa indústria 4.0 i quarta revolució industrial? Quina ha de ser la fàbrica del futur amb tecnologia avançada? Quin és el futur de la producció?
Quins són els avenços tecnològics per incrementar productivitat i eficiència? Quin és el futur de la robòtica en el món industrial? El per què cal avançar cap a l'internet de les coses? Quina és la seguretat de la informació emmagatzemada al núvol? Quina ha de ser la implicació de l'equip humà en l'internet de les coses? I per això ens acompanyen qualificats ponents que ens transmetran el seu coneixement a tots aquests plantejaments exposats. No vull deixar passar l'ocasió sense transmetre a tots ells el nostre agraïment per la seva aportació i desinteressada col·laboració. Bé, no m'extenc més i torno la paraula al nostre degà, en Miquel Darnés. Moltes gràcies de nou per la vostra presència i gaudiu d'aquest fòrum tècnic sobre la indústria 4.0. Gràcies, Pere, vicepresident, director general, degans, membres de Junta, empreses col·laboradores, companys col·legiats i assistents en general. Mireu, jo, com segurament alguns de vosaltres, soc de poble. Soc de poble. I al meu poble hi ha molta boira i també molta indústria. Jo, a la meva infància i joventut, la vaig passar envoltada de fàbriques, xemeneies, sirenes, gent que corria per no arribar tard a fitxar, i estàvem aleshores en plena segona revolució industrial i s'estava ja albirant la tercera. Als estius, la meva mare em feia anar a fer unes hores al taller del meu tiet, i un dia va venir un senyor de Barcelona, es va posar una bata blanca i va començar a remenar cables, relés, contactors, i jo vaig quedar embadalit mirant-m'ho. I el meu tiet, al veure'm, diu: aquest senyor és pèrit industrial. I la meva cosina, que estava treballant davant meu, diu: i guanya molts diners, sembla ser. Aleshores va començar la meva vocació per l'electrònica industrial. Bé, jo, com milers i milers de catalans i catalanes, portem la indústria a la sang. I us he de dir que la gent com nosaltres hem patit molt durant dècades. Hem patit molt perquè hem vist com, per culpa de la relocalització, sobretot del tèxtil, la meva comarca això ho va viure dramàticament, per culpa de la bombolla tecnològica dels anys 90, les famoses .com, per culpa de la bombolla immobiliària. Tot això va fer que la indústria anés reculant a Catalunya, anés reculant i nosaltres patint, els industrials. Però, tot i així, Catalunya és un país industrial. Tot i així, Catalunya és un país industrial. Tenim el 20% del PIB a causa de la indústria. I si ho associem a altres serveis associats a la indústria, podem enfilar-nos fins al 50%. Ara bé, hem de tenir clar que la indústria no només és una factoria que treu fum, la indústria va més enllà. A Catalunya tenim identificats sectors estratègics en el sector industrial que són l'alimentació, la química, l'energia i recursos, sistemes industrials i indústries relacionades amb el disseny, la mobilitat, la salut i la cultura. Tot això, tot aquest gran paquet, és indústria. Ara bé, aquestes xifres no són suficients. La indústria a Catalunya ha de créixer, per diversos motius, però també per mantenir i assegurar un estat de benestar que últimament està trontollant i per poder tenir estats de benestar homologables als millors països d'Europa. Així doncs, la indústria ha de créixer, per això estem avui aquí, entre altres coses. Sembla ser que la Unió Europea, després de dècades de fer l'orni, s'està posant les piles en aquest aspecte. Sembla ser que està fent ja polítiques de recuperació amb l'horitzó posat al 2020 perquè la indústria en els països desenvolupats torni a agafar gruix, torni a agafar pes, i no solament a Europa, sinó també sembla ser a nivell internacional. Això és una bona notícia per als que ens preocupa la indústria. A casa nostra hem d'impulsar la indústria, evidentment. Hi ha moltes maneres de fer-ho, segur que me'n deixaré moltes i segur que el vicepresident sap d'altres, però jo vull apuntar-ne algunes, com que hem de potenciar la recerca, la innovació i formació. No pot ser que tinguem els màsters i graus més cars d'Europa. No pot ser que tinguem els costos energètics més alts del món, pràcticament. Cal una seguretat fiscal i jurídica per poder invertir, cal que el crèdit flueixi a les petites i mitjanes empreses, cal també que hi hagi una simplificació administrativa, compte, sense oblidar la seguretat i la integritat de les instal·lacions i les persones. Nosaltres diem simplificació sí, però seguretat també, com a enginyers, que vetllem per la seguretat industrial. Bé, conseller, nosaltres com a col·legis, els que estem avui aquí compromesos amb Catalunya, volem dir-vos que ens posem a disposició d'aquest nou govern, amb aquest nou escenari polític, i compteu amb nosaltres per tot el que cregueu que us puguem ser útils.
Això us ho dic d'acord i penso que els meus companys també, degans, que tenim aquí avui, estan totalment d'acord. Bé, tornant una mica a la indústria 4.0, el 25 de gener es va fer aquí unes jornades, perquè avui és la inauguració oficial, però ja hem engegat. El 25 de gener, Pere Girbau, delegat de Girbau Group, per cert, d'Osona, va dir textualment: la indústria 4.0 és alhora un repte i una amenaça. Pot situar les indústries en una posició capdavantera, però les pot deixar fora de joc si no actualitzen els sistemes de producció. Per tant, avís per navegants, repte, però també amenaça. Pel que diuen els experts, el 2016 sembla ser que serà un any clau per la integració de les TIC internet i del món industrial. Per tant, avui penso que estem totalment... L'hem encertat fent aquest any precisament, perquè sembla ser que serà un any clau i important sobre aquest tema. A Catalunya es fan coses, no només aquest any que fem nosaltres. Es fa el Internet of Things World Congress i l'anell industrial 4.0, promocionades per IDOSCAT i per Eurecat, Centre Tecnològic de Catalunya, i segurament que moltes altres més activitats i iniciatives. Per tant, ara estem en un moment important per la indústria 4.0. Bé, ja per anar acabant, jo no voldria entrar de ple ni molt menys amb la famosa polèmica que es va crear al Fòrum de Davos, que van dir que la indústria 4.0 amb l'horitzó del 2020 destruiria 5.000 milions de llocs de treball. A mi em sembla exagerat, Aquests llocs de treball, tots s'ha de dir, van associats a feines repetitives que pot fer un robot tranquil·lament, que pot fer un automatisme, feines de poc valor afegit. En qualsevol cas, jo vull dir dues coses. Primera, per mi, trobo una xifra exagerada, però evidentment que sí, que es destruiran llocs de treball, però també se'n crearan. Clar, perquè caldrà produir, caldrà instal·lar, caldrà controlar, caldrà mantenir i caldrà que hi hagi una indústria al voltant dels automatismes, dels robots que han de fer aquesta feina. Això per una banda, i evidentment llocs de treball amb un cert valor afegit i no una cosa repetitiva mecànica. I també deixem-me posar una mica d'humanisme. A veure, ja ho va dir el visionari Charlotte l'any 36 en temps moderns, les feines de cadena de muntatge són molt poc humanes, poden arribar a fer parar boig a la gent, tal com es veu a la pel·lícula. Per tant, mirem-ho també des d'aquest punt de vista. Bé, ja acabo, només dir que els que esteu avui aquí, que segur que poc o molt esteu vinculats amb la indústria, endavant amb Indústria 4.0, preneu iniciatives, feu projectes, invertiu, perquè segur que això serà en benefici de les vostres indústries, però també de la indústria catalana i del país. El país hi sortirà guanyant segur i la indústria que volem que creixi també. Deixeu-me ja per acabar ser una mica integrista, però no integrista religiós, integrista industrial. Catalunya serà industrial o no serà. Gràcies per la vostra atenció. Vicepresident. Jo mateix, sí. Molt bé. Bon dia, president, degans dels diversos col·legis, coordinador, col·legiats, amics, tots. Deixeu-me començar la meva intervenció celebrant precisament aquesta voluntat d'implicació per part dels col·legis, per part del col·legi al voltant de la indústria 4.0. El nostre és un país de llarga tradició industrial. En moltes ocasions he explicat, em sembla que avui és un bon dia per recordar-ho, en moltes ocasions he explicat que el nostre país ha sigut protagonista de totes les revolucions industrials i ha sigut protagonista de totes les revolucions industrials, en alguns casos en contextos molt complicats. De fet, és l'únic país del món que va participar en posició d'avantguarda en la primera revolució industrial sense disposar de cap dels elements que eren protagonistes d'aquella revolució industrial. Els protagonistes de la primera revolució industrial eren el cotó, el ferro i el carbó. Tots els països del món que van participar de la primera revolució industrial disposaven d'almenys un d'aquests elements, la majoria d'ells d'almenys dos d'aquests elements, i alguns tenien la sort de tenir-los tots tres. L'únic país del món que va participar de la primera revolució industrial sense disposar de cap d'aquests tres elements va ser Catalunya. Per tant, no és la primera vegada que ens enfrontem a grans reptes. Quelcom semblant podríem aplicar en el cas de la segona revolució industrial,
que té com a elements protagonistes el petroli i el motor de combustió interna i l'electricitat. I això no només es va fer sense disposar de cap d'aquests elements que eren fonamentals en aquest desenvolupament, sinó que en molts d'aquests casos, gairebé en tots ells, es va fer en un context institucional extremadament feble i en molts casos contrari a aquelles revolucions industrials. Catalunya no tenia un context institucional propi ni un context institucional favorable, encara que no li fos propi ni favorable a la primera revolució industrial ni a la segona revolució industrial, i és la primera vegada que tenim la possibilitat de trobar-nos en un context institucional propi i favorable a l'hora d'encarar aquesta quarta revolució industrial. El món canvia molt de pressa davant dels nostres ulls. Jo, abans de la meva dedicació en l'àmbit de la política, que és una dedicació relativament recent, feia de professor a la universitat. Entre altres coses, de professor de temes vinculats a la història i a l'economia de la Xina i del Japó. Sovint començava el curs amb una afirmació que tenia una certa voluntat provocadora, però que em semblava força útil a l'hora d'adreçar-me a uns alumnes, alguns dels quals eren japonesos o coreans, o de diversos llocs d'Europa, molts d'ells catalans, i l'afirmació era la següent. Durant segles, durant molts segles, la primera i la segona economia i demografies del món han sigut la Xina o l'Índia. L'hegemonia occidental, l'hegemonia econòmica d'Europa occidental i dels territoris assimilables a Europa occidental, Estats Units, Canadà, etc., es va iniciar en el segle XVIII i és probable que s'acabi en el segle XXI. Quan a finals del segle XXI els nens que neixen ara el 2016, si les lleis del mercat laboral no canvien, es jubilaran aproximadament a l'entorn del 2086. I si les esperances de vida es mantinguessin en el nivell actual, tot sembla indicar que almenys en el món desenvolupat l'esperança de vida es dispararà al llarg d'aquest segle. Si es mantinguessin en les mesures actuals, la majoria d'ells coneixerà el segle XXII. Quan a finals del segle XXI un professor d'universitat s'adreci als seus alumnes, podrà dir sense por d'equivocar-se gaire que l'hegemonia econòmica occidental va ser un breu parèntesi en la història de la humanitat. El món canvia molt de pressa. De fet, fa temps que canvia molt de pressa, el que passa que cada vegada canvia més de pressa. I, per tant, aquelles oportunitats que abans podíem afrontar en qüestió de dècades, sense gaire perill de quedar gaire obsolets, ara les hem d'intentar aprofitar en qüestió d'anys i sovint en qüestió de pocs anys. Afrontem aquest repte, el de la quarta revolució industrial, no només amb el know-how, no només amb el bagatge, no només amb el savoir-faire de la nostra llarga tradició industrial, llarga i sovint posada en perill. Fa un moment el
vegades referia als efectes perniciosos que han tingut algunes de les bombolles econòmiques que s'han produït durant les 2 darreres dècades, la del .com i la immobiliària. M'ha fet pensar en una qüestió que jo intento explicar sempre que puc, i com que avui m'heu convidat i m'heu donat l'oportunitat d'adreçar-me a vosaltres, no la vull desaprofitar. Estem en un context econòmic que en molts aspectes és un context mai vist. Mai hi ha hagut en la història de la humanitat, mai, tants dòlars com hi ha ara, ni tants euros com hi ha ara, ni tantes lliures esterlines, ni tants francs suïssos, ni tants yuans, ni tants iens. Mai. No només no hi han sigut mai, sinó que qualsevol comparació resulta escandalosa. La Reserva Federal Nord-americana ha col·locat durant uns quants anys 85.000 milions de dòlars nous cada mes en el mercat. 85.000 milions de dòlars nous cada mes en el mercat. El Banc Central Europeu està col·locant cada mes 60.000 milions d'euros nous en el mercat. Només entre gener i l'1 de març del 2010 va col·locar 1 bilió europeu continental, diguem-ne, milió de milions, de dòlars nous en el mercat, d'euros nous en el mercat. Aquesta oferta monetària gegantina, que té, sens dubte, efectes benèfics, però que també és veritat que comença a situar-se en un context d'utilitat marginal clarament decreixent, i en un context en el qual la demanda d'inversió és globalment escassa, almenys en comparació amb aquesta oferta monetària, és un incentiu creixent a tota mena de bombolles. Estem en un context en el que les bombolles poden ser habituals. Estem en un context de tipus d'interès extremadament baixos i, per tant, aquestes bombolles són una amenaça, aquestes possibles bombolles són una amenaça a l'economia productiva, sostenible, competitiva i creadora de llocs de treball. I jo crec que n'hem de ser conscients. Tanco aquest parèntesi que m'ha inspirat el degà en la seva intervenció. I continuo on estava. Deia, afrontem el repte de la quarta revolució industrial, l'afrontem amb alguns elements que ens són favorables. I no només és el know-how, deia, recordeu-vos, estava explicant això, no només és el know-how d'aquesta llarga tradició industrial, sotmesa a les seves febleses, etc. No només és això, sinó que és també els elements presents. La població catalana representa l'1,5% de la població de la Unió Europea aproximadament, l'1,5%. Però, en canvi, la nostra economia, les nostres universitats són capaces d'atreure, la nostra economia en el seu conjunt, la nostra societat en el seu conjunt, és capaç d'atreure el 2,2% dels programes, dels ajuts, dels fons europeus, dels FEDERs europeus. I el 3,5% dels recursos que mobilitza el European Research Council, ERC, en els projectes de recerca que es desenvolupen des de les universitats catalanes. Per tant, som capaços de mobilitzar en els projectes de recerca que s'impulsen des de les nostres universitats una proporció que és força més que el doble que la proporció que representa la nostra població en el conjunt de la Unió Europea. Una altra manera d'explicar-ho. Les tesis doctorals fetes en departaments universitaris catalans i citades en revistes de màxim nivell internacional, revistes de nivell A,
representen en termes per càpita la quarta posició del món. Per davant nostre hi ha Suïssa, Israel i Suècia, i per darrere nostre hi ha, entre d'altres, entre molts altres, en alguns casos a força distància, Estats Units, Canadà, Alemanya, Japó, Xina, Holanda, Dinamarca, Àustria i tots els altres. Per tant, és evident que afrontem aquesta quarta revolució industrial amb alguns elements que ens són favorables i que hem de ser capaços de mantenir. Aquests reptes exigeixen l'esforç combinat de les institucions públiques i sobretot l'esforç combinat de la nostra indústria, del nostre món empresarial, del nostre món laboral, de les nostres universitats, etc. Les amenaces també són molt grans, també. I fa un moment se'n feia referència quan es parlava de les dificultats que estan associades als alts costos energètics que suporta la nostra economia, els alts costos de transport que continua suportant la nostra economia i que en bona mesura són conseqüència de decisions polítiques nefastes sostingudes de forma pertinaç durant dècades, o, per exemple, i encara que sembli paradoxal, però malauradament no ho és, a costos de finançament que continuen sent en molts casos prohibitius, malgrat que els tipus d'interès oficial del Banc Central Europeu estan en mínims històrics. Estan en el 0,050, en el 0,05. Però, en canvi, molts dels nostres sectors productius, si volen accedir en el mercat financer, si necessiten accedir en el mercat financer, es troben o bé amb tipus d'interès que de facto són impossibles perquè el crèdit no els hi arriba, o bé, en el cas que els hi arribi, amb tipus d'interès que continuen estant situats en el 5, en el 6, en el 6,5%, etc. I, per tant, amb uns diferencials entre el tipus d'interès oficial del Banc Central Europeu i la realitat a la qual poden accedir el nostre teixit productiu, que a vegades és de 100 vegades més, de 120 vegades més, de 140 vegades més. I no és habitual en cap mercat, no és habitual en cap mercat, en cap moment de la història, que el preu d'un producte es multipliqui per 100, per 120 o per 140 amb una sola transacció que, de fet, no té uns costos reals que justifiquin ni el 140, ni el 120, ni el 100, ni el 10, ni el 5, ni el 2, ni per casualitat. Per tant, els reptes, les dificultats, també són evidents. L'esforç de la nostra societat permet, ens dota també d'elements que ens ajuden a situar-nos en el context internacional. És el cas del Mobile World Congress, és el cas de la capitalitat vinculada al mobile, i alguns d'aquests elements són elements encara de caràcter estrictament físic, de posició geogràfica. I, per tant, en aquest sentit, difícilment, no dic que sigui impossible, difícilment els perdrem. I poso un exemple també al voltant d'això. El primer mercat manufacturer del món és l'Àsia Oriental i l'Àsia Meridional. Aquelles dues economies a les quals jo em referia fa un moment. El primer mercat consumidor del món continua sent la Unió Europea, amb 500 milions de consumidors que en termes relatius respecte a la mitjana mundial continuen sent 500 milions de consumidors rics. En termes relatius, en comparació a la mitjana mundial. El flux comercial més important del món és el flux que uneix, doncs, l'Àsia Oriental i l'Àsia Meridional amb Europa. I la porta d'entrada, la porta de trànsit d'aquest flux comercial són els ports mediterranis. Per tant,
disposem d'elements que també juguen a favor. Alguns ens juguen en contra, certament. Alguns ens juguen a favor, sí. Deia que difícilment els perdrem, però que no és impossible de perdre aquesta avantatge comparativa que tenim respecte a molts dels nostres competidors. I poso un exemple. Hi ha decisions que si no es prenen, i sobretot si no es prenen, o fins i tot si no es prenen a temps, és a dir, encara que es prenguin, si es prenen tard, haurem fet tard. I molts dels nostres competidors estan atents a les decisions que no prenem, o a les decisions que prenem tard, o a les decisions que algú no pren o que pren tard sobre la nostra economia. I que, per tant, poden tenir uns costos d'oportunitat devastadors. Com, per exemple, el desenvolupament, el lligam, per exemple, el lligam ferroviari entre els ports del Mediterrani oriental o del Mar Negre amb el cor d'Europa. I les inversions xineses o les inversions del port de Rotterdam en ports del Mediterrani oriental o en ports del Mar Negre en són un indicador claríssim. En resum, no és la primera vegada que afrontem reptes molt difícils. A vegades, fins i tot, els hem assumit sense ser gaire conscients que els assumíem. I malgrat no ser-ne gaire conscients, ens n'hem sortit molt bé i en termes relatius de forma extraordinària. L'any 1900, per posar un exemple, el 50% de la població activa catalana era població activa industrial i en termes relatius era el segon país més industrialitzat del món, només per darrere del Regne Unit. No és la primera vegada, deia, que ens enfrontem a reptes molt difícils, a vegades fins i tot sense ser-ne del tot conscients. No és la primera vegada que triomfem davant d'aquests reptes extraordinàriament difícils. Estem davant d'un altre repte gegantí. Davant d'aquest repte tenim elements que ens juguen clarament a favor. La nostra tradició industrial, el know-how, el savoir-faire que això comporta, no només d'un punt de vista estrictament productiu, sinó també des d'un punt de vista de la capacitat de gestió, d'interrelació, d'interconnexió amb el món. Apunto una dada de caràcter demogràfic a la qual tinc molta estima. Dels 7,5 milions de ciutadans de Catalunya, 1 milió tenen nacionalitat no espanyola. Aquest milió de ciutadans tenen una mitjana d'edat 10 anys inferior a la mitjana de la resta de ciutadans de Catalunya. A Catalunya hi ha molts nens que estan naixent ara el 2016 o que han nascut el 2015, per exemple, la meva filla, que tenen la sort de tenir com a llengua familiar la llengua catalana. I molts que tenen la sort de tenir com a llengua familiar la llengua espanyola. I molts que tenen la sort de tenir com a llengua familiar una llengua que no és ni la catalana ni l'espanyola, que és la llengua xinesa, el mandarí, o que és la llengua àrab, o que és la llengua urdú. Sempre aprofito per explicar-ho. L'urdú és la mateixa llengua que el hindi. Té més de 1.500 milions de parlants com a llengua oficial, no com a llengua familiar. Com a llengua familiar en té molts menys, però com a llengua oficial en té més de 1.500 milions. La societat nord-americana, que és un melting pot extraordinari, diguem-ne, i potser nosaltres som la cosa més semblant que hi ha en el món, en aquest sentit, se sent legítimament
i encertadament orgullosa de que la tercera llengua més parlada en els seus estats, o entre les terceres llengües més parlades en els seus respectius estats, hi hagi l'italià, el francès, l'alemany, el japonès, el coreà, el xinès i el vietnamita. És a dir, hi ha estats on la tercera llengua més parlada és l'italià, estats on és el francès, estats on és l'alemany, estats on és el xinès, estats on és el japonès, el coreà o el vietnamita. Això no només és un repte, no només és un element que dificulta determinades gestions, és també una oportunitat gegantina, una oportunitat d'atracció d'inversió estrangera, una oportunitat extraordinària d'interconnexió amb el món des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista universitari, des d'un punt de vista de les exportacions, de les importacions, de l'atracció de turisme que aporta recursos molt rellevants en el nostre país. Per tant, la nostra societat enfronta aquest repte, deia, amb elements que li juguen clarament a favor. El know-how de caràcter industrial, el know-how vinculat a la gestió, alguns dels elements que caracteritzen la nostra societat en la seva enorme diversitat i, per tant, en la seva enorme riquesa. El potencial de les nostres universitats i dels nostres centres de recerca. I també és evident que afrontem aquests reptes amb dificultats rellevants. També. Està en les nostres mans, en les de tots plegats, que les oportunitats vencin a les dificultats, que sapiguem aprofitar les oportunitats i que sapiguem superar aquestes dificultats que tenim al davant. I estic absolutament convençut, i el govern està absolutament convençut, de que ens en podem sortir i que ens en sortirem. I us volem donar les gràcies per la feina que heu fet, que feu i que sens dubte fareu i que serà especialment rellevant en el futur del nostre país. Gràcies.